La següent comunicació té per títol Evolución del clima de seguridad del paciente entre los profesionales de urgencias a lo largo del tiempo. El aprendizaje nos hace garantes, pero más críticos. Dels autors Jiménez, Antolín, García, Uría, Fernández i Suárez, de l'àrea d'urgències de l'Hospital Clínic de Barcelona. Endavant. Bé, moltes gràcies. La cultura de seguretat del pacient es defineix com el conjunt de valors, creences, actituds, normes, hàbits i comportaments que comparteixen les persones o grups d'una organització i que caracteritzen el seu funcionament en relació o envers la seguretat del pacient. L'avaluació de la cultura de seguretat va ser un dels objectius de l'Estratègia de Seguretat del Pacient del Ministeri de Sanitat i diverses organitzacions internacionals com el National Health Service anglès o el National Quality Forum americà consideren l'avaluació de la cultura de seguretat en organitzacions sanitàries com un objectiu prioritari. Nosaltres, al llarg dels darrers 6 anys, hem fet 3 avaluacions de la cultura de seguretat entre els professionals d'urgències que han coincidit temporalment amb diverses estratègies encaminades a millorar ja sigués la qualitat assistencial o la seguretat clínica. L'any 2009-2010 va tenir una important reorganització assistencial, van passar de visitar per nivell, per multiespecialitat, a visitar per nivell en la prioritat d'atenció segons el MAT. L'any 2011 es va crear una comissió de qualitat i seguretat clínica multidisciplinar. L'any 2013 es va posar en funcionament un sistema de prescripció i administració de medicaments electrònic. Al llarg d'aquests anys s'ha posat en marxa diferents campanyes concretes de seguretat de pacient i també accions formatives en seguretat i en qualitat assistencial. Al llarg del darrer any s'ha fet formació i implantació de la metodologia Lean Healthcare a l'àrea d'urgències que encara continua i finalment a començaments de l'estiu passat per fi es va posar en marxa un sistema de notificació d'esdeveniments adversos al qual podem accedir directament des del sistema informàtic que fem servir dia a dia. Amb tot això, l'objectiu de l'estudi que els presento va ser determinar l'impacte que diverses estratègies i accions dirigides a millorar la qualitat assistencial i la seguretat clínica a la nostra àrea d'urgències han tingut sobre la cultura de seguretat del pacient entre els seus professionals. L'àmbit de l'estudi va ser l'àrea d'urgències del Clínic de Barcelona, la població d'estudi tots els professionals d'urgències. El mètode d'avaluació de la cultura de seguretat va ser l'enquesta que després els presentaré, enquesta que es va distribuir al novembre del 2009, al novembre del 2012 i al desembre del 2015. L'enquesta és el Hospital Survey on Patient Safety Culture, que és una enquesta traduïda a l'espanyol i àmpliament validada, que consta de 52 preguntes. Nosaltres a urgències n'utilitzem 42 preguntes que s'agrupen en 12 dimensions sobre la cultura de seguretat del pacient i a part hi ha una sèrie de preguntes que tenen a veure amb les característiques socioprofessionals dels enquestats i es demana als enquestats que valorin de 0 a 10 quin és el grau o clima de seguretat del pacient que ells percebeixen que hi ha al seu servei, en aquest cas l'àrea d'urgències. L'anàlisi de les dades es va fer seguint la metodologia que recomana la pròpia agència, que divideix les preguntes en preguntes negatives, neutres o positives. Es consideren respostes positives les respostes positives a preguntes formulades en positiu o respostes negatives a preguntes formulades en negatiu. Es considera que una dimensió és fortalesa quan més del 75% de les respostes aconsegueixen aquest criteri i són respostes negatives les respostes negatives a preguntes formulades en positiu o respostes positives a preguntes formulades en negatiu. I es considera que una dimensió és una debilitat quan més del 50% de les respostes tenen aquest criteri. S'ha de fer un sumatori i després van fer una anàlisi estadística utilitzant l'SPSS i el GraphPad. S'han recollit un total de 571 enquestes distribuïdes d'aquesta forma al llarg dels 3 períodes. En percentatge és el que correspon al total de professionals que treballen a la nostra àrea d'urgències. Els professionals als 3 períodes són comparables socioprofessionalment pel que fa a l'estament al que pertanyen, pel que fa al contacte directe amb els pacients, pel que fa a les hores setmanals que treballen i pel que fa als anys que porten al servei. Pel que fa a la puntuació, la qualificació del clima de seguretat del pacient que ells percebien, vam registrar
un augment significatiu de la mitjana de l'any 2009 i a l'any 2012, i tot i que l'any 2015 es va augmentar la puntuació, no va assolir diferència significativa. Si això ho analitzem per percentils, veiem que si bé a l'any 2009 la meitat dels professionals puntuava per sota de 5,5 el clima de seguretat del pacient, a l'any 2015 el 50% dels professionals ja puntuava el clima de seguretat del pacient per sobre de 7. Continuem notificant molt poc. L'any 2015 el 50% dels professionals solament havia notificat un esdeveniment advers el darrer any. I pel que fa a les característiques de l'enquesta, podem veure que gairebé totes les dimensions han augmentat significativament en percentatge de respostes positives a lo llarg del període. No hi ha cap dimensió que assoleixi la definició de fortalesa, però el treball en equip a la unitat gairebé ho aconsegueix, amb gairebé un 70% de respostes positives, i destacar que la percepció global de seguretat és la segona dimensió amb més percentatges de respostes positives l'any 2015. Si això ho mirem gràficament, veiem com la línia blava, que és la que correspon a les respostes de l'any 2015, és la que més s'apropa a la que correspondria com a definició de fortalesa. Si analitzem les respostes negatives, veiem que hi ha una dimensió que és la dotació de personal que s'ha mantingut com una debilitat a lo llarg dels 3 períodes, amb més d'un 60% de respostes negatives. Els nostres professionals percebeixen que no són prou gent per garantir la seguretat del pacient. El recolzament de la gerència ha deixat de ser una debilitat i destacar que la percepció global de seguretat, que va ser una debilitat l'any 2009, que gairebé ho va ser l'any 2012, ho ha deixat de ser amb escreix l'any 2015. Si això ho mirem gràficament, veiem com les respostes negatives de l'any 2015 són les que més es separen de la definició de debilitat. Com a conclusions, dir que les estratègies i accions realitzades encaminades a millorar la qualitat assistencial i la seguretat clínica han tingut un impacte positiu en el clima i cultura de seguretat del pacient entre els professionals. Que fomentar la cultura de seguretat del pacient en una organització fa garants als seus professionals, però alhora els fa més crítics, el que redunda en una major seguretat del pacient a l'organització. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta a la sala? Via telemàtica ha arribat una pregunta que diuen: doctora Jiménez, quina lectura en fa de l'escassa notificació dels efectes adversos dels professionals? Bueno, jo crec que aquí hi ha una mica de sesgo perquè, clar, ja us he dit que fins a començaments de l'estiu de l'any passat, concretament al juliol del 2015, és quan es va posar en funcionament un sistema de notificació informàtic que és molt fàcil d'accedir, i fins llavors les notificacions es feien verbalment, habitualment a les supervisores de cada torn o bé als que estem una mica més implicats en això de la qualitat i la seguretat. Hi havia algun tipus de notificació, com eren bàsicament les caigudes i les reaccions transfusionals, que es feien per escrit. Us haig de dir que en els darrers mesos, i gràcies a aquest sistema de notificació i l'aplicació a l'hospital dels famosos nuclis de seguretat que promou l'Aliança per la Seguretat del Pacient, el número de notificacions està augmentant molt, està notificant molta gent, i jo crec que d'aquí a 3 anys, quan tornem a fer l'avaluació, aquest número de notificacions segur que ha augmentat. Molt bé. Volia... Perdó. Un micro? Hola, Sònia, soc la Cristina Neto de l'Esperit Sant. Quin sistema de notificació esteu utilitzant? Un propi de l'hospital o utilitzeu el TPCC Cloud? El segon, el que és comú per tot el CatSalut, aquell que s'accedeix a una pàgina web, sí. O sigui que heu fet un link directe del vostre propi sistema al TPCC Cloud. Això mateix. Nosaltres tenim unes pestanyetes, tant si accedim com el que és l'estació clínica del SAP, com el mapa de llits que nosaltres tenim, que s'accedeix amb una pestanyeta que no relaciona l'accés a cap malalt. Vull dir, és una forma d'accés absolutament independent que ens porta a la pàgina. Perfecte, gràcies. Jo sí que tenia també un comentari respecte a la presentació que has fet. Comentaves que la percepció global de seguretat
amb el pas del temps deixa de ser una debilitat, però que la dotació de personal, malgrat tot i malgrat totes les mesures, segueix sent una debilitat, com també bona part dels articles publicats de la literatura reflecteixen. Una mica la pregunta, la qüestió era una mica l'opinió en com influeix i què podem fer de més per a aquesta dotació de personal pugui deixar de ser una debilitat o si ens hem de qüestionar altres estratègies. Bueno, jo crec que això de la dotació de personal és un problema, evidentment, dels gestors, no? Dels gestors de l'organització i dels gestors de molt més amunt, no? Però jo crec que, i això és que és curiós, no? Perquè veus que el percentatge de respostes negatives va augmentant respecte a aquesta dimensió, però és una mica el títol de la ponència, vull dir, com més implicació tens, com més amb la seguretat del pacient, més te n'adones de què és el que necessites, quines són les necessitats per cobrir i garantir una correcta seguretat del pacient, i te n'adones que són molt pocs, segur. I en aquest cas, el Lean tampoc us ha ajudat a canviar aquesta dimensió. Bueno, el Lean s'ha aplicat en una àrea concreta d'urgències. La implementació s'ha fet en una àrea concreta, que és la de més volum, que és la del nivell 3. L'enquesta és a tots els professionals, però de totes formes t'haig de dir que amb el Lean i amb l'aplicació del model Lean a la primera visita del nivell 3 hi ha hagut una reestructuració i sí que s'ha augmentat un palet el personal adscrit a aquesta àrea específica d'urgències. Perfecte. La meva intervenció realment és una enquesta d'opinió important. L'únic que em crida l'atenció és la davallada de número de respostes al darrer any. Aquesta és una. I l'altra cosa que volia comentar, com qualsevol clima de seguretat, la formació és imprescindible, però si aquesta formació no va acompanyada de mesures correctores, d'eines que facilitin el treball, i el treball a vegades no és el número de gent que participa, sinó eines que evitin aquests errors que són evitables, però que nosaltres seguim insistint en fer de la mateixa manera que hem fet tota la vida. El que passa, o acostuma a passar, és això, és a dir, la gent arriba a un moment que contesta l'enquesta el que està molt interessat, el que ja n'ha contestat dues i no veu cap canvi en el seu tarannà, doncs acaba no contestant-la. Heu previst alguna actuació perquè realment la gent segueixi motivada, perquè el fuet a l'esquena arriba un moment que cansa? Mira, nosaltres l'enquesta la repartíem durant una setmana. L'enquesta es reparteix durant una setmana perquè hi ha molts torns que cobrir i molt personal. Nosaltres treballem a torns, tant metges com infermeres, auxiliars. La repartim durant una setmana. És veritat que hi ha una davallada del percentatge d'enquestes, però de totes formes està en un percentatge vàlid, segons els estudis de resposta a enquestes d'opinió, que permet extreure conclusions. I a més, els professionals, les característiques són absolutament comparables. Llavors, respecte a què fer per motivar la gent, mira, nosaltres vam fer una de les campanyes més importants que hem fet el darrer any va ser la de l'identificació inequívoca, perquè vam tenir 2 esdeveniments adversos que van confondre malalts i es van fer proves que no tocaven, en 2 o 3 ocasions. I hem fet una campanya d'identificació, hem estat penjant per tot arreu cartells, hem estat, de tot. La resposta, hem augmentat, sí, hem augmentat, s'ha aconseguit fer una mica més d'identificació, però no suficient, no suficient. Llavors, no sé, jo crec que fins que no vius una cosa no t'acabes de conscienciar del tot. És la meva impressió en seguretat del pacient. Jo, per tancar, et diria que em sembla que més que dir i repetir i insistir, ens falta utilitzar eines que hi ha en aquests moments al mercat, que s'utilitzen a la indústria en general i que nosaltres ens les mirem com això per nosaltres no va. Gràcies, Sònia. A vosaltres. Sònia.